2 anys sense fer pujar al castell i reprendre esto ha sigut com un somni per a nosaltres. Esta és la normalitat del Club d'Atletisme Xàtiva i és la normalitat dels corredors populars que tinguem a Xàtiva i a la comarca. Enguany tinguem quasi 1.000, la veritat és que vam tancar inscripcions en uns 940 el dimecres i tenim 200 xiquets, o sigui, estem supercontents. I tenim corredors molt grans com Hassan Auchar, Luis Mimontosa, que són els líders del circuit de la costera, tinguem els germans Badenes i en dones tinguem a Raquel Landín, que guanya diversos anys la puja al castell, i a Maria Ureña. Els ànims dels corredors estan que se n'ixen. Pensàvem, hem tingut, l'estiu ha sigut de poreta, la gent anava animant-se conforme passaven els mesos d'estiu i avui puguem dir que esto és quasi normal. L'organització estem contents per poder organitzar la puja al castell i tenim 1.000 ganes a més, perquè sabeu que som els líders del Club d'Atletisme Xàtiva, tenim un muntó de ganes de poder organitzar en pistes també per als més xocotets, molts eventos a nivell provincial i autonòmic i més carreres així en Xàtiva. Enguany anem a donar un premi al primer discapacitat, el donem sempre, la veritat és que el donem sempre, però enguany en col·laboració amb el Rotary Club. El Rotary Club està llançant una campanya per donar visibilitat a la malaltia de la polio i enguany ells han decidit pagar-nos este trofeu de discapacitat per a que donem un poc de bombo i que la gent sàpiga que existeix aquesta malaltia i que donem un poc de fondos. Que ja estem tots vacunats i qui no estiga que s'anime també a això i que tinguin que reprendre la normalitat i que l'esport és la millor manera de fer-ho. A més, tot el que visquem avui així és hàbits increïblement saludables i és molt bon ambient i bon rotllo. Ens trobem en una altra nova edició de la Puja al Castell, després de 2 anys parats per la Covid. Conta'm un poc com veus tu l'ambient i la gent. Bueno, pues a les proves ens remetís, no? Perquè, bueno, èxit de participació, segurament n'hi haurà 1.000 persones, 1.000 atletes correguents, el qual vol dir les grans ganes que té tot el món de practicar esport i la prova la tinguem així. Molt contents perquè retrobem les activitats d'atletisme en la nostra ciutat i, bueno, la prova l'han tingut en l'eixida tan espectacular que ha hagut en esta edició de la Puja al Castell. No ha hagut cap variació i ahir tenim, no ha hagut cap sorpresa i Hassan Auchar guanyadora amb 32 minuts, 43 segons. Segon classificat, Andrés Micó, el atleta de Villena, segundo clasificado. Son 10 kilómetros. Davi Moscardó, enhorabuena Davi. Vinga, fenómeno. Ahí la tenim, casi 38 pelats ara, ahí. Hem estat ahí, però bueno, guanyadora absoluta. L'atleta socarrada, l'atleta de Xàtiva, l'atleta dels Playas de Castelló, Maria Ureña, 5ª al Campionat d'Espanya en el 2000 en pista.
queda classificada, està barallant-se ahir les millors especialistes d'Espanya en aquestes proves de 5.000 i 10.000 en pista i en cross com no també. Bueno, anem a esperar a que se recupere. Has estat ahí, Has estat ahí. L'atletisme en Xativí i anem a veure la Raquel Landín, que està allà darrere. I Laura Castellano també. Laura, vine cap així també. Qui voleu primer? Raquel, per orden. Raquel Landín, un año más aquí en Xàtiva.